gràcies. Molt bon dia, benvingudes, benvinguts a l'acte institucional del 8M. Consellera d'Igualtat i Feminisme, benvingudes i benvinguts a tots, amics i amigues. Avui també podreu seguir este acte en llenguatge positiu. Avui ho farem i tindrem l'oportunitat d'escoltar testimonis de dones que fan gran... Ha empoderat les dones, ha trencat barreres i ha establert nous horitzons per a la llibertat i la igualtat. I dels retrocessos davant una onada reaccionària que tenim a sobre. És una frase que és molt certa.